Hola, què tal? Bona tarda, com esteu? Esteu bé? Tu a gust? Sí? Vinga, va, anem a parlar una miqueta més del món de la dona i avui tinc aquí dues dones espectaculars. Per un costat aquí tenim a la Irene, que deixa'm dir que ets consultora en comunicació i professora a les Facultats d'Educació i Dret de la Universitat de Barcelona, entre Exacte. Moltes altres coses. També autora d'aquest llibre d'aquí, conjuntament amb Irene, amb Estrella Montolio i amb Elisa Rosado. Qui parla i qui calla. I tinc aquí a la Sara Roy, que és la que estàvem veient en aquest fantàstic videoclip, que és una de les cantants més importants del nostre país. Un fort aplaudiment per elles, no? I parlarem de comunicació i parlarem de música, però parlem una mica d'aquest videoclip que estàvem veient, perquè a més és un videoclip especial. Explica'm una mica com va sorgir aquesta idea. És una cançó molt especial, a més ha sortit just avui i em fa molta il·lusió, estic molt contenta. És una cançó que forma part d'un festival que es farà aquest estiu, un festival de música infantil per tots els nens i nenes amb discapacitat intel·lectual greu. És el primer cop que es fa alguna cosa així i això ho fa la Fundació Espacim i també la gent del Botó Màgic, amb persones molt boniques, amb ganes de fer coses i canviar una mica aquest món, que sembla que evolucionem molt, però hi ha aspectes que encara no tenim gaire en compte i jo estic molt contenta de formar part d'això. Que bonic. Bueno, després ens interpretaràs la cançó, sí. No? Però va, primer farem, anem a parlar de comunicació en tots els àmbits, perquè realment, quan he acabat de llegir aquest llibre, he vist que realment tota l'estona estem comunicant. Exacte. És una de les fites que explica aquest llibre, sí. No? El que tu extraus és que tota l'estona estem comunicant i, a més, sempre gairebé des d'una manera bastant desigualitària, no? Sí. De fet, portem molt de temps parlant de llenguatge inclusiu i aquesta mirada respecte al llenguatge inclusiu se centra molt en el codi lingüístic que fem servir quan ens comuniquem, però el que ens semblava que calia era una mirada una mica més àmplia, una mirada que no només atengués el codi lingüístic, a les paraules que fem servir, a les construccions, als morfemes gramaticals que fem servir, sinó que atengués també el context en què fem servir la llengua. I quan ampliem aquesta mirada al context, veiem que, independentment que les persones que s'estan comunicant, que estan interactuant a través del llenguatge, facin servir un llenguatge més o menys inclusiu, hi ha elements que deixen a la dona en una situació d'una discreció gairebé silenciosa, gairebé muda. Clar, és que a vegades som fins i tot nosaltres mateixes, no?, les que ens acabem excloent, que sí? Nosaltres mateixes, clar, el llibre té una voluntat, m'agraden molt algunes de les coses que he estat escoltant de les persones que ens han precedit aquí, el llibre té una voluntat de generar molt de consens, no? De reflexionar sobre en quin sentit fer servir la comunicació amb més consciència per tal de que sigui més igualitària és una tasca que ens interpel·la a tota la societat, independentment del nostre sexe, independentment de la nostra orientació sexual, no? I una mica ho deia la Laia Palau fa un moment, no? Tots tenim germanes, nebodes, filles, etc. No? I volem que comunicativament se les tracti amb igualtat de condicions respecte dels homes. I en aquest sentit, un dels elements que en el llibre hem volgut tractar i incloure i que ens sembla fonamental és l'escolta. Com s'escolta una dona que parla i com s'escolta un home que parla. I no és el mateix. No? I com s'escolten? Doncs mira, avui, clar, com que tenim moltes possibilitats d'observar contextos i observar-los d'una manera prou objectiva, doncs, per exemple, podem veure que en àmbits públics, perquè el llibre està sobretot adreçat als àmbits públics, no allò domèstic. A casa, les dones tenim fama de ser molt xerraires, hi ha de tot a les cases, hi ha dones molt xerraires i dones que no ho són tant. Però en l'àmbit públic, allà on hem de desenvolupar la nostra vida professional, per exemple, o quan hem d'anar a institucions, no? a tenir interaccions amb serveis mèdics, amb la justícia, amb àmbits molt més públics, allà el que veiem és que la veu de les dones encara no està investida de l'autoritat que té la veu de l'home. Això és una cosa que ens ve de la cultura clàssica, pràcticament, no? És a dir, les veus de les dones encara han de guanyar-se aquesta confiança, aquesta autoritat, aquesta credibilitat, no? I s'han fet proves molt curioses. Per exemple, un mateix discurs, les mateixes paraules idèntiques. Dues persones que fan la traducció i interpretació, no? A través del micro ens arriba aquell discurs
amb una veu masculina a unes quantes persones i amb una veu femenina a unes quantes. Les valoracions del discurs són molt diferents. Les persones que han escoltat aquelles mateixes paraules amb veu d'home valoren la importància d'aquell discurs d'una manera més alta que les persones que han escoltat allò mateix amb veu de dona. Coses així tan... Quina jerarquia, no? Sí, que tenim molt clara. A l'hora de comunicar-nos. I ens passa a tots i a totes, és a dir, aquelles persones que van escoltar aquell discurs eren homes i dones. Les dones també van valorar el discurs dit amb veu d'home millor. Sí, sí. Evidentment. Sí, sí, per tant, és feina de tota la societat. És el que contàvem, que nosaltres mateixes ens excloiem. Llavors la meva pregunta és, com podem fer per comunicar-vos nosaltres mateixes d'una manera més igualitària? Clar, jo ja et dic, penso que el més interessant és que nosaltres i tots nosaltres, no, tota la societat, hi pensem. Per mi hi hauria com a mínim tres qüestions que per mi són centrals. Abans que res, posar l'atenció en com ens comuniquem, adonar-nos que hi ha coses que se li pregunten a una dona que mai se li preguntarien a un home i viceversa, no? Per exemple, adonar-nos que hi ha situacions que comunicativament generen desigualtat, perquè aquesta companya meva li estan dient Pili i el senyor que té al costat, que és el seu company de feina, li estan dient senyor Martínez, per exemple, per què amb ella li estan parlant de tu i amb ella estan parlant de vostè, tenen més o menys la mateixa edat, el mateix càrrec, etc. Però les dones, com que som empàtiques, amables, carinyoses, de seguida estem amb el tu, de seguida estem amb el nom de pila. Doncs posar una mica l'atenció en aquests fenòmens i jo crec que un cop els identifiquem podem fer la prova de la inversió, pensar, això seria normal si invertim els sexes d'aquestes dues persones? Que no. Doncs aquí podem començar a pensar que això és alguna cosa que caldrà canviar. I finalment, per mi, el tercer element fonamental és aquest de l'escolta. Adonar-nos que quan estem en una reunió de feina i està parlant un home, l'atenció està concentrada en allò que diu, i en el moment en què comença a parlar una dona, doncs veus moltes mans que van al mòbil a veure què passa, a agafar una galeteta d'aquelles que hi havia al mig de la taula. L'atenció baixa. I això ara podem mesurar-ho. És fantàstic. A més, ho tenim com supernormalitzat. Normalitzadíssim. No? Fins i tot les mateixes dones ho trobem fins i tot normal, que no és el que no ens hauria de ser normal. No ens n'adonem. Sí, sí. Aleshores, aquest element de posem-hi atenció i un cop ho identifiquem podem decidir com volem canviar-ho, és el primer pas, per mi és el pas fonamental. Volies dir alguna cosa, Sara? Total, és que ho estic escoltant i és com... Estàs dient no, sí, quina raó que hi ha. És que el món de la música passa, passa moltíssim amb el tema de que les dones se'n jutja molt més a dalt d'un escenari, no? Hem de cantar bé, però ens hem de moure bé, però hem d'anar guapíssimes. I és com a un home mai el jutjaries així, no? Pot cantar més o menys bé, bueno, no, allò que no balla gaire bé, però, hosti, te'l mires diferent i això em fa molta ràbia. I el món de la música ho batallem moltíssim, sí. Endavant, doncs, amb aquesta... Sí, sí, en aquest sentit. I podem viure-ho com una batalla. Jo crec que és una batalla en el sentit de que és un repte, no? De que... Però no ho he vist com una qüestió que ens hagi de portar una confrontació. Sinó no, totalment. Anem endavant i anem plantejant-nos aquestes qüestions, anem-ne parlant, no? Important. Un dels temes que et volia comentar és el tema del llenguatge inclusiu. Mm-hmm. Tu creus que ens està ajudant? Perquè també és una de les preguntes i una de les qüestions que també tractes en aquest llibre. Clar. A veure, és molt complicat perquè les primeres recomanacions de llenguatge inclusiu es van pensar en l'àmbit anglosaxó. L'àmbit anglosaxó, la llengua anglesa, té molt poquetes marques gramaticals de gènere. Aleshores, quan això ho transportem a les nostres llengües, el català, el castellà, el francès, l'italià, etc., el rus, no? Són llengües que tenen moltes més marques gramaticals de gènere. I aquí comença... Sento estranya, no sé si no. El micro... Perfecte. Gràcies. Doncs aquí comencem a tenir determinats problemes, no? Mm-hmm. Per què? Pues perquè en les nostres llengües hi ha moltíssims elements que han d'estar en concordança. No només els noms, no? I en els noms també tenim els articles, els adjectius, no? Després, si hi ha un pronom feble, com l'he de posar? Si he desdoblat, ara què faig amb aquest pronom feble? I tot això... pensar-hi mentre estàs parlant, no? Sobretot en contextos espontanis, és molt complicat. Molt, molt complicat. Abans sí, ho dèiem, no? És que són automatismes amb el llenguatge que els adquirim amb edats molt, molt, molt pregones i molt primerenques i si ara hem de parlar tenint en compte tot això, és molt complicat i ens costa molt. Per això la proposta és aquesta.
omplim, obrim el focus, veiem també els contextos i aquí sí que podem fer moltes coses que potser ens incomodaran una mica menys. Jo penso que el llenguatge inclusiu ha estat molt important per posar de manifest el llenguatge inclusiu com a reivindicació política, no lingüística. Les llengües no necessitaven el llenguatge inclusiu. Les llengües funcionen i funcionen bé. Però com a reivindicació política em sembla que ha servit per posar el focus en un problema social, polític. I una cosa, Sara, tu a l'hora d'escriure cançons cuides molt el fet de que no hi hagin desigualtats, cuides molt també que siguin inclusives. Com ho portes, això? Sí, perquè a més jo sé que tu tens ets una dona molt reivindicadora també amb el tema del feminisme. Sí, i ho intento, o sigui, és el que parlàvem ara de l'educació. A mi em fa molta ràbia perquè de vegades m'agradaria com... sobretot, és que amb la Irene ho parlàvem aquí fora. Més que en les cançons en si, que jo crec que a les cançons no parlo mai com amb gènere, sinó que és com més global. A dalt d'un concert, quan jo em refereixo al públic i a la gent que ve, sempre intento parlar en femení. És una cosa que crec que ho hem de fer i crec que hem de canviar en aquest sentit. Però, clar, tampoc frustrar-me, perquè a mi m'han educat d'una manera que jo no ho puc fer perfecte. Clar, clar, sí. Però tinc molt en compte, ara, per exemple, el fet de quan vaig decidir formar una banda de música. Jo sempre he anat amb la guitarra i he tocat sempre sola, i en el moment que vaig treure el meu primer disc era com, vale, he de formar una banda, òbviament vull que la banda estigui formada per dones, i també totes les tècniques vull que siguin dones. Mm-hmm. I això ho he aconseguit, i crec que és algo que s'hauria de fer més, perquè dalt de l'escenari hi ha molts homes, masses, i crec que hi ha moltes dones molt bones i que amb projectes molt bonics, amb grans talents, i crec que poder reforçar una mica més tot això, no? I no tant centrar-nos en el llenguatge, que és el que comentava la gent. O sigui, tot el que t'envolta tu a damunt de l'escenari són noies. Dones, sí. Que bé, que interessant. Sí. Per cert, tu vas començar de molt petita amb el grup Macedònia. Ja vas notar de ben petita desigualtats entre els homes i les dones en el món de la música? Clar, és que jo vaig començar a Macedònia, que érem 5 cantants, però tots els músics érem homes i tots els... O sigui, tot el que envoltava Macedònia, a part de les 5 noies que eren macedonis, tot érem... no? Sí, tot eren homes. I clar, jo vaig començar a donar-me de dir, hosti, per què no hi ha una tècnica de so o per què no hi ha un fotògraf, una fotògrafa, no? I era com, jolín, crec que hem de buscar una mica més i hem d'intentar feminitzar una mica el món de la música. I és també el que comentaves ara, el tema de que a les dones en el món de la música se'ls demana un 120% molt més que els homes. De fet, un home pot sortir amb un xandall i no passa res, i les dones han de sortir i... Sí, molta més pressió, però és que també ens ho fem nosaltres, eh? O sigui, jo crec que les dones també hem de fer un canvi en aquest sentit, perquè jo crec que també critiquem moltíssim i també ens posem una pressió nosaltres mateixes que si ens la traguéssim una mica també aniria. Si ens fem una mica de boicot, no? Sí. Fins i tot, l'actuació que va fer la Rihanna a la Super Bowl, que se la va criticar per no ballar, quan la majoria d'artistes homes no ballen. I embarassada, és que, per favor, sí. Quina tia més empoderada, o sigui, ja. Com l'anem a criticar, és que no, fatal. Parlant de dones empoderades, m'han dit que t'agrada molt Miley Cyrus, no? Ah, sí? Que és com un referent teu. Per què dones sí. d'això? De ben petita, és que jo veia molt Hannah Montana, clar, a mi m'encantava cantar, jo volia ser Miley Cyrus, i jo intentava cantar les seves cançons, i pues, sí, la segueixo seguint, i crec que és una tia amb molt de power, amb molta canya, i bueno, molt reivindicativa també. Ara bueno, ho ha demostrat amb la seva cançó de Flowers, que ha dit a mi, cap home em trepitja. Exacte, és que ens hem d'estimar nosaltres primeres, i tant. Totalment. Per cert, tu que ets professora, a l'hora de fer classes, veus que a l'hora d'intervenir les noies intervenixen menys que els homes? D'entrada sí, el que sí que és veritat és que des de fa uns anys a les aules universitàries les dones hi som. Ara, hi ha un concepte que m'agrada molt, que l'he descobert fa uns mesos, que és la idea de ser presents sense presència. Hi som numèricament. La paritat numèrica pot ser-hi sense que hi hagi una paritat discursiva. És a dir, les dones intervenen menys, però això no és el més important. El més important és no el nombre d'intervencions, sinó també el tipus d'intervenció. Les dones, quan intervenim en públic, torno a dir, en espais públics, el que solem fer és mostrar-nos d'acord amb el que acaba de dir algú altre. No? Fem molts torns de paraula dels que diem de recolzament d'allò que ha dit algú altre.
però menys aportacions de les nostres opinions, dels nostres coneixements, alguna cosa que aporti una informació nova, d'aquestes en fem menys. Les nostres intervencions són més curtes també que les dels nois i totes aquestes qüestions també són importants i no només quantes intervencions hi ha, sinó de quina naturalesa són aquestes intervencions. Parlant d'intervencions, tu que també comuniques molt a l'hora de promocionar la teva música, a l'hora de fer entrevistes, tu creus que també t'ofereixen menys minuts a l'hora de promocionar-te que a un home? O les dones apareixeu menys a la televisió, apareixeu menys als mitjans? El que sí que està comprovat és que apareixeu menys en els festivals de música. Sí, això ho reivindico molt. Gairebé tots els festivals de música estan ocupats per homes. Sí, és molt fort. A més, festivals liderats per dones segueixen estant ocupats per homes. I és com, no pot ser que de 20 artistes que hi hagin un cartell, dos siguin en presència femenina, saps? Uh-huh. Que no ja és un grup femení, no, que és un grup mixte. Sí, jo crec que ens falta una mica, sobretot crec que a nivell de mitjans de comunicació, jo crec que sí, són la veu de la gent al cap i a la fi, no? I jo crec que si els mitjans doncs, donen aquest altaveu a moltes dones, a projectes nous, jo crec que la gent llavors ja se'ls estima diferent. Jo crec que arriba molt més. I no sé, però jo crec que passa més. A nivell de festival sí que veig molta diferència i això en tots els anys i en tots els festivals que es fan, que a més és com els caps de cartell sempre són masculins i els noms femenins estan allà sota, no? Ben petitons. Però no, amb el del tema dels minuts o d'entrevistes i això, no ho sé. Aquí ho fem bé, ho estem fent bé els mitjans de comunicació. Jo crec que està bé. Bueno, menys mal. Escolta, Irene, Sara, moltíssimes gràcies per estar avui aquí, per parlar de comunicació, de música. Sé que això us ha fet curt, perquè teníeu moltes ganes de parlar. Molt curt. Però, Sara, ja que et tenim aquí, ja que has vingut... Mira, amb la guitarra, no? Mira, fixa't, sorpresa, una guitarra. Com que han vist el teu videoclip, doncs, escolta... ens podries interpretar aquesta cançó que més has presentat avui. Que jo pensava que venies a tocar una altra. Però tocaré una altra, eh? Ah, quina toques ara? Mira, perquè amb Toca el cel l'hem escoltat al principi. Ara us tocaré a Ja no m'importa, que és un tema molt reivindicatiu, que també parla d'una mica de l'autoestima i de dir que no a la gent que no aposta per tu o a la gent que no creu en tu. Tu ets capaç de... O sigui, tu ets la... Només tu saps del que ets capaç i del que pots arribar a fer, o sigui que crec que és bastant... idíl·lic per ara. Superbé per acabar aquest acte d'avui. Doncs escolta, un fort aplaudiment per la Sara Roy, l'anem a escoltar. Vale, aquest micro ja, adéu, no? Vale. Ja ho escoltarem bé, això. I tant. Ara és que està molt lluny. Podria dir-t'ho, em fa mal explicar-t'ho. Ja no m'importa el que penses i que aguanto. Avui te'n rius i demà sembla que et canto. Els quatre versos que ara sonen per la ràdio. Podria dir-t'ho i ara ja no m'espanto. Sembla que el temps ha posat en lloc els trastos. Si faig el que m'agrada és perquè no vejo ser el que costa i el que sóc capaç de fer. No importa si no em parles ni les teves paraules. També puc cridar-t'ho. Tantes vegades he sentit que aquí no encaixo, però també et dic que més forta n'he sortit i que penso batallar les pors que porto dins el pit. Voldria dir-te que accepto una disculpa, però també sé que tu mai en tens la culpa i que potser no saps amb el que m'has fet, però tu tranqui, no pateixis, que el camí ja l'estic fent. No importa si no em parles ni les teves paraules. Oh, no m'importa si trobes
ja ho he fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sara. A vosaltres. I molta sort amb aquest projecte musical. Gràcies, Irene, també. Moltes gràcies. Doncs res, no marxeu perquè és molt breu, només a acomiadar aquesta jornada amb veu de dona. Gràcies a totes les convidades, les que ja no hi són, les que hi sou, a les companyes de la SER, a tots els assistents que ens heu acompanyat aquí, també des de casa, per streaming, i als companys d'Escena Visual que han ofert aquest servei. L'agraïment també el fem extensiu a la Generalitat de Catalunya pel seu suport i als patrocinadors, instituts odontològics, Clínica Opción Mèdica, Novo Hotel, Galeries del Tresillo, que ens han acollit, i aquí als nostres col·laboradors també, al CIR, al Centre de Fertilitat i Reproducció Humana. Des de Ràdio Barcelona, de la cadena SER i SER Catalunya, seguirem donant veu a les dones, us mantindrem informades i informats, i esperem que comptar amb vosaltres també en properes edicions. Moltes gràcies per venir. Gràcies.